La segona edició del Sound Park Festival portarà artistes de renom a Mollet. El festival de música electrònica, creat per un molletà, compta amb un cartell format totalment per dones per aquesta segona edició. Per l'escenari passaran DJs que han estat al Sonar o a Berlín. El Parc de les Pruneres tornarà a ser l'escenari d'aquest festival pels amants de la música electrònica. El festival es farà el dia 18 de novembre, començarà a les 12 del migdia i s'allargarà fins a les 10 de la nit. El festival, que és a l'aire lliure i gratuït, vol apropar la música electrònica a tots els molletans. És molt potent la música que tindrem i repetir un altre cop a les Pruneres, que crec que és un espai cèntric dins de Mollet, que està molt bé per venir a passar el dia. Amb caps de cartells, que en aquesta ocasió són noies molt, molt canyeres dintre del panorama de la música electrònic. Bona nit, Mollet ha acollit la cinquena edició del Congrés Compliance del sector públic, una iniciativa on es donen totes les eines necessàries perquè un treballador pugui denunciar si és coneixedor d'algun frau o cas de corrupció. La jornada també s'ha emès per streaming i ha tingut més de 500 seguidors d'arreu d'Espanya i Amèrica. Imagínese que usted, una persona de las que nos está escuchando, de repente tiene conocimiento de que se está produciendo algún tipo de corrupción, que se está pagando por un contrato, que alguien se está llevando dinero público. ¿Cómo puede hacer para presentar esa denuncia? ¿Cómo puede preservar su identidad? Ells també vulguin fer-lo aquí, doncs demostra que som una de les ciutats referents en aquest àmbit. El circuit de Barcelona-Catalunya ha estat l'escenari de la presentació del calendari solidari dels Mossos d'Esquadra, un calendari que aquest any vol posar en valor i difondre la feina que fan des del trànsit. Tots els diners que recapten es donen a la Fundació dels Mossos d'Esquadra. Explicar-li al país que hi ha una gent, ho deia el director, i ho deia el comissari en cap, que està allà sempre, a tota hora. Donar ajut econòmic als orfes i òrfanes menors de 18 anys, fills i filles de persones membres del cos de Mossos d'Esquadra que malauradament ens han deixat. El Consorci per la Gestió de Residus del Vallès Oriental ha engegat una campanya itinerant per fomentar el reciclatge. La campanya Aquí no llancem res, aquí ho reciclem tot, arribarà a tota la comarca i a través de jocs, activitats i material informatiu vol ajudar tothom a reciclar bé. Avui han fet parada a Montornès. La gent té molta confusió sempre amb el que va a la resta i amb el que va a la deixalleria i alguns productes que són de materials barrejats que no queda molt clar on van i pues, si poden venir aquí poden fer preguntes. I avui en Esports, Albert, parlarem de la confiança renovada del Dema Grup Mollet. Confiança renovada gràcies a la victòria contra el CB Quart i que voldran allargar aquest cap de setmana a la pista del CC de Barcelona. Els molletans hauran d'estar molt atents en els llançaments de dos dels barcelonins. Són l'equip amb el segon millor registre. Per frenar-los, el treball defensiu serà determinant. Consistente, concentrado en todos los aspectos, sobre todo a nivel defensivo, que creo que es donde tenemos más carencias, porque a nivel ofensivo en casi todos los partidos tenemos una buena estadística, pero a nivel defensivo tenemos que ponernos las pilas. Hola, què tal? Una altra vegada el temps del cap de setmana al Baix Vallès serà doncs de primavera. Els capolls de les flors tornaran a rebrotar i és que l'ambient ha de ser molt suau, sobretot el diumenge, que és quan pujarà més la temperatura, amb vent, que diumenge també serà més insistent, i tot plegat amb pocs núvols. El dissabte al matí estarà una miqueta més carregat. La música electrònica tornarà a Mollet el pròxim 18 de novembre. Aquest matí s'ha presentat la segona edició del Sound Park Festival, una proposta que va néixer d'un jove molletà amant de la música electrònica. Bona nit, Adrià Rosell. Quin serà l'escenari d'aquesta festa? Bona nit, Alba. Doncs l'escenari d'aquest festival tornarà a ser aquí al Parc de les Pruneres. Això sí, aquest any amb algunes novetats. L'escenari es col·locarà aquí a l'Arc i tot el públic podrà estar repartit per tota la zona verda. Una altra de les novetats importants d'aquesta edició d'aquest any és el cartell amb més presència femenina i amb la presència també d'artistes amb molt més nom que han estat actuant tant al Sonar com a Berlín. El festival serà el dissabte de la
setmana vinent, el dia 18 de novembre, començarà a les 12 del migdia i s'allargarà fins a les 10 de la nit. Estarà aquí a Mollet per donar a conèixer la música electrònica entre tothom. En 8 dies, just on està aquest cartell, hi haurà l'escenari de la segona edició del Sound Park Festival, el Festival de Música Electrònica de Mollet. I ho farà amb un cartell de luxe, totalment femení. Artistes locals i de projecció internacional tornaran a portar a la ciutat el millor d'aquest gènere, en un festival gratuït que vol acostar-lo a tothom. Portem artistes que han estat aquest any al Sonar, al Hor a Berlín, uns residents de clubs a Praga. Sí, crec que és molt potent la música que tindrem i repetir un altre cop a les Pruneres, que crec que és un espai cèntric dins de Mollet, que està molt bé per venir a passar el dia al migdia amb les famílies, quedar-te amb els nens i a la tarda pues, quedar-se en el centre de Mollet per passar un dissabte molt bo. Aquest festival va néixer d'un molletà amant de la música electrònica i després de la primera edició, que va ser un èxit, es consolida. Aquest cop amb un equip més gran al darrere per convertir a Mollet com a referència dels amants de la música electrònica. I de nou s'aposta per fer-ho a l'aire lliure. Aire lliure, un espai doncs, molt cèntric, que li agrada a moltíssima gent també, un espai doncs poden venir com en la primera edició moltes famílies, els nens també formen part també del festival i creiem doncs, que si a la primera edició doncs, va agradar aquesta segona, doncs esperem que també. El festival començarà a les 12 del migdia del 18 de novembre i s'allargarà fins a les 10 de la nit. Hi haurà servei de barra a preus populars a càrrec dels organitzadors del festival i des de l'Ajuntament també s'instal·larà el punt Lila. Els Mossos d'Esquadra han presentat aquest matí el calendari solidari del 2024. Enguany, el cos de seguretat, amb aquestes 12 fotografies, ha volgut fer un reconeixement al treball diari dels agents que treballen a trànsit. El circuit de Barcelona-Catalunya ha estat l'escenari de la presentació del calendari solidari dels Mossos d'Esquadra 2024. El traçat montmeloní ha servit per fer la foto de cloenda d'un acte que ha tingut lloc a l'equipament esportiu. I és que, precisament, aquesta 11a edició del calendari està dedicada a la tasca de les diferents àrees regionals de trànsit, ja que es compliran 25 anys de la creació d'aquesta especialitat. A Catalunya morien 600 persones d'accidents de trànsit. I ara tenim una nefasta notícia, que és que en moren menys de 200. És una nefasta notícia, però és bestial el que s'ha fet, no? I seguirem. Hem baixat el 18% enguany respecte al 19, que és l'objectiu, era el 15, i seguirem. El 30, la meitat, i seguirem. És una especialitat en què el coneixement tècnic és molt important, però alhora és una especialitat que està a peu de carretera. Estàs sempre 24/7 al carrer, a l'estiu amb la calor, regulant, a la Costa Brava, per exemple, a l'hivern, regulant amb pluja, amb fred, nevant, amb accidentalitat, mantenint sempre la calma en situacions difícils, davant de la mort, davant de situacions molt, molt complicades. Per segon any consecutiu, tots els beneficis obtinguts de la venda del calendari solidari aniran destinats íntegrament a la Fundació Mossos d'Esquadra. Donar ajut econòmic als orfes i òrfanes menors de 18 anys, fills i filles de persones membres del cos de Mossos d'Esquadra que malauradament ens han deixat. També es continuaran programant activitats per als Mossos i Mosses jubilats i finalment la Fundació participarà en altres projectes adreçats a la ciutadania en general, com per exemple promoure la cultura de la seguretat i la prevenció. Té molt de sentit que l'haguem dedicat a l'especialitat de trànsit, però també té molt de sentit que els fons que recollim vagin dedicats a la Fundació, perquè sou una de les especialitats més exposades a accidents greus. Durant l'acte de presentació del calendari solidari d'enguany, també s'ha lliurat a la Fundació Mossos d'Esquadra el xec del valor recaptat en l'edició 2023, que va superar els 43.000 euros. Mollet ha acollit el 5è congrés del Compliance al sector públic. El Compliance es refereix al bon compliment d'una activitat d'acord amb les lleis i reglaments i pràctiques ètiques que es poden aplicar en cada sector. La sessió s'ha pogut seguir de manera presencial, però més de 500 persones d'arreu d'Espanya i d'Amèrica l'han pogut seguir per streaming. A principis d'any s'aprovava una llei per evitar el frau i els casos de corrupció.
i aquesta llei anava acompanyada d'una sèrie de mecanismes per protegir aquella persona que denuncia. Precisament el que envolta aquesta nova situació i els interrogants que genera ha centrat la cinquena edició del Congrés Compliance. Imagínese que usted, una persona de las que nos está escuchando, de repente tiene conocimiento de que se está produciendo algún tipo de corrupción, que se está pagando por un contrato, que alguien se está llevando dinero público. ¿Cómo puede hacer para presentar esa denuncia? ¿Cómo puede preservar su identidad si la puede presentar anónimamente? ¿Cómo será la investigación? Es decir, yo ahora denuncio y digo, bueno, pues en el Ayuntamiento X creo que se está cometiendo algún tipo de irregularidad. ¿Cómo le van a proteger? Es decir, si yo denuncio, ¿qué va a pasar conmigo? ¿Me van a represaliar? ¿Voy a tener problemas? ¿O va a haber un sistema de protección? Entre els participants hi havia denunciants de casos de corrupció que han exposat la seva experiència i han analitzat la situació amb la nova llei aprovada al febrer. Un dels ponents ha estat Ana Garrido, una de les denunciants del cas Gürtel. La herramienta en si, la de los canales de denuncia y la protección, son dos cosas que si se hacen bien son el éxito de la ley. Cosas malas, que a veces, por ejemplo, el responsable del canal de denuncia es el propio corrupto. Entonces, en esos casos, por eso recomendamos que el gestor del canal de denuncia de cada ayuntamiento o de cada organismo público, más que una persona, sea un órgano colegiado. La jornada ha estat organitzada per l'Ajuntament de Mollet i la World Compliance Association. Aquest és el segon any consecutiu que es fa a Mollet. Ells també vulguin fer-lo aquí, doncs demostra que som una de les ciutats referents en aquest àmbit. Per nosaltres és molt important tot el que té a veure amb el compliment normatiu, la lluita contra la corrupció i, per tant, doncs, com a Ajuntament hem fet ja molts passos des del 2016, el Codi Ètic, la Bústia Ètica i molts altres passos i processos i, per tant, doncs, això, contents de tenir aquí els millors experts. La jornada s'ha allargat durant més de 8 hores per analitzar des de tots els punts de vista el bon compliment de les normes i les lleis per evitar que els casos de corrupció o frau i com denunciar si es produeixen irregularitats. El Centre Cívic de Can Borrell de Mollet acollirà fins a finals d'aquest mes l'exposició de Tomàs Domingo, Pinzellades en blanc i negre. Es tracta d'un recull de dibuixos que l'artista va fer a partir de fotografies. La mostra forma part del cicle d'exposicions Artistes Anònims de la mà de la Mútua Mollet en col·laboració amb l'Ajuntament. A partir de fotografies, Tomàs Domingo va dibuixar aquestes obres, la majoria amb bolígraf i ploma. Ell va morir a l'abril a causa de la Covid, però el seu art manté viu el seu record. En aquesta exposició es poden gaudir d'obres que el molletà va crear de diferents paisatges de Catalunya i també de caricatures com, per exemple, de Dalí o Charles Chaplin, una afició que en Tomàs va emprendre quan es va jubilar. El meu pare, quan es va jubilar, doncs es va dedicar a dibuixar, que era el que sempre li havia agradat i no havia pogut fer mai. Ell copiava dibuixos, no dibuixava mai el natural. Sempre li havíem de treure fotografies del Google, on anava ell in situ al Museu Picasso i agafava fotografies de la Font de Canaletes, de Montserrat, Barcelona, el que fos, i les portava a casa i les copiava. Aquesta exposició ha estat possible gràcies al projecte Artistes Anònims de la Mútua de Mollet en col·laboració amb l'Ajuntament de Mollet. Un cicle d'exposicions per tal de donar a conèixer i treure a la llum els treballs de persones que tenen guardats a casa. D'aquesta manera, les obres poden travessar el llindar de la llar i ser vistos i reconeguts en un espai expositiu públic de la ciutat. En aquest cas, l'exposició de Tomàs Domingo s'ha presentat a Can Borrell sota el nom Pinzellades en blanc i negre. Va ser una bona manera d'agafar i donar-los visibilitat i bueno, s'ha convertit en una cosa que anem fent pues, cada temporada, no? Anem fent un parell o tres, depenent de la disponibilitat, o sigui, aquí a Mollet, les diferents sales, però que ens agrada molt perquè no sabeu la de coses que la gent té a casa superxules, no?, i que es poden exposar. Hi ha obres que el molletà va dibuixar en diversos dies o setmanes, altres com algunes caricatures que només li ha calgut un dia per tenir-les enllestides. Unes obres amb molt nivell de detall.
El Consorci per la Gestió de Residus del Vallès Oriental ha instal·lat aquesta tarda un punt informatiu amb un tornès per resoldre dubtes sobre el reciclatge a casa. Dues expertes ambientals han estat avui a la plaça Joan Miró per aquesta acció que forma part de la campanya Aquí no llancem res, aquí ho reciclem tot, que es fa a tota la comarca. A partir d'activitats, joc i material divulgatiu han atès personalitzadament a tothom qui s'ha apropat per resoldre dubtes sobre la recollida selectiva i conscienciar de la importància de separar correctament els residus a les llars. El punt d'informació tornarà a ser a Montornès el dijous 30 de novembre i el dimarts 5 de desembre. La gent té molta confusió sempre amb el que va a la resta i amb el que va a la deixalleria i alguns productes que són de materials barrejats que no queden molt clar on van i si poden venir aquí poden fer preguntes i jugant també en alguns jocs que fan més a pensar perquè un producte està barrejat i no se sap molt bé. Nosaltres ho veiem molt, com molts nens ens diuen sí, a l'escola ja reciclem i els pares ens diuen ostres, nosaltres vam començar quan teníem 40 anys, llavors es veu una diferència i un salt generacional on es veu que això, que ara els nens neixen més conscienciats, però tot i així sempre es pot millorar. Obrim ara Plana Esportiva i avui, Albert, comencem parlant de bàsquet. I d'un tema al grup Mollet que aquest dissabte visita la pista del CC de Barcelona. Es tracta d'un equip que es troba a la zona mitja de la taula amb un balanç de 3 victòries i 3 derrotes que destaca sobretot pel seu llançament de 2. Els molletans buscaran la 6a victòria del curs per mantenir-se a la zona alta. La victòria del DM Grup Mollet contra el Club Bàsquet Quart va donar aire fresc a la plantilla després d'una setmana complicada. A més de guanyar, destaca la contundència de com ho van fer. Ara buscarà mantenir les bones sensacions contra un CC que destaca pel seu encert en els llançaments de 2. Amb una efectivitat de gairebé el 55%, és el segon equip amb un millor percentatge. En canvi, el seu punt dèbil és el tir exterior. És el segon equip amb menys efectivitat del grup. Tienen un buen entrenador, que es Carlos Espona, y creo que será un partido duro. Jugamos en su campo, Barcelona. Bueno, intentaremos hacer lo mejor posible para llevarnos el partido. Consistente, concentrado en todos los aspectos, sobre todo a nivel defensivo, que creo que es donde tenemos más carencias, porque a nivel ofensivo en casi todos los partidos tenemos una buena estadística, pero a nivel defensivo tenemos que ponernos las pilas. Els molletans saben que s'hauran de fer forts dins la pintura i anul·lar Alberto Reyes, el màxim rebotejador del CC amb diferència. Un CC que arriba a la cita després de caure contra el Salt, que els va trencar una dinàmica de 3 victòries seguides. CC és un equip que a casa seva és un equip molt, molt més dur que fora i jugo amb un equip que depèn molt del seu encert exterior. I això és el que hem de tenir cura, sobretot que per fora no es facin molt mal i nosaltres castigar dintre, que és on tenim la força. El partit entre el CC i el DM Grup Mollet es jugarà dissabte a 6:15 de la tarda. Parlem ara de futbol. Aquest diumenge, derbi vallesà, la primera catalana. El Mollet, reforçat per l'última victòria, visita el camp d'un Caldes de Montbui que es troba a la part baixa de la classificació i que està obligat a guanyar. El Mollet tancarà la jornada 9 del grup 1 de Primera Catalana amb la visita al camp del Caldes de Montbui. Els molletans arriben al derbi amb la moral enfortida després de retrobar-se amb la victòria la setmana passada contra el Bescanó. Haver aconseguit frenar l'equip més golejador de la categoria dona confiança als d'Albert Càmara, que diumenge torna a tenir un nou repte per a la línia defensiva. Rival amb molt poder ofensiu, amb moltes arribades i veus un partit de Caldes i només veus ocasions de gol. Llavors, el que deies tu, passar per una solitud defensiva gran i a partir d'aquí segur que tindrem les nostres. El Caldes de Montbui es troba a la part baixa de la taula, però s'està mostrant com un equip molt sòlid al seu camp. En 4 partits com a local ha sumat 3 victòries i un empat. El Mollet, en canvi, a fora li està costant. Només ha sumat una victòria en la jornada 1 i després ha sumat un empat a Parets i 2 derrotes a Manlleu i Begur. El derbi d'aquest diumenge és una bona oportunitat per trencar aquesta mala estadística en un partit que s'espera amb molta competitivitat, especialment per l'altra presència d'exmolletans al vestuari d'alcaldes. Un derbi amb molts exmollet, llavors seran partits especials per molts jugadors, un partit, els derbis aquests, amb molta tensió,
i bueno, exentrenador també, bueno, es dona tot doncs, per ser un partit molt competit. El fet que sigui un derbi és un al·licient per ambdós equips. Per això la plantilla és conscient que haurà de donar el 100% per portar els 3 punts. Bueno, és un bloc molt sòlid, és gent de tota la vida d'allà, es coneixen molt bé, tenen les idees molt clares i això fa que vagin tots a una i ho fan molt complicat. Sabent que som el Mollet, sortiran a per totes i haurem d'estar a sobre amb voler la pilota i marcar nosaltres la iniciativa des del principi. El derbi entre Alcaldes i el Mollet serà aquest diumenge a 6:45 del vespre. A la segona catalana, la Federació Catalana de Futbol ha sancionat el Martorelles pel seu partit a Vallbona. El partit es va suspendre a la mitja part per incompareixença de l'equip visitant, és a dir, el Martorelles. Des del club martorellenc, però, aleguen que ells van demanar que s'esperés que arribés l'ambulància i la policia per atendre a un jugador de l'equip que, presumptament, havia rebut un cop per part d'un jugador local i necessitava atenció mèdica, segons al club. Ells en cap moment havien dit que no volien jugar, simplement que volien que s'esperés que el jugador fos atès. El resultat d'aquesta sanció, doncs, és donar la victòria al Vallbona per 3-0, quan a la mitja part el Martorelles guanyava per 0-1. I a més, li ha restat 3 punts al conjunt martorellenc a la classificació. Des del club ja han presentat al·legacions a aquesta sanció. Acabamos de recibir una agresión a un jugador y encima nos suspenden el partido cuando nosotros no habíamos dicho que no queríamos jugar. Nosotros pensábamos que la federación tendría un poco de tacto en este sentido, porque a ver, si se presenta una denuncia de los Mossos de Escuadra, hay un parte de lesiones y hay un parte de ambulancia, pienso que ha pasado algo. Si quisieran darnos el partido por perdido, bueno, pues mira, pero que nos quiten 3 puntos yo creo que lo veo exagerado, o sea, pienso que es una sanción bastante tocha para lo que realmente ha sido. O sea, que al final la víctima somos nosotros, no son ellos. A Girona estem de flors a la primavera, però és que, de fet, amb aquest panorama que se'ns presenta, bé ho podríem tornar a fer, a Girona i a qualsevol lloc. Hola, què tal? De fet, el cap de setmana serà un temps de primavera. Pujarà la temperatura, avui ja ha començat a pujar una mica respecte a ahir, l'ambient s'ha fet més suau, demà encara més suavitat que no pas avui, sobretot a les comarques de la costa, i el diumenge serà el dia en el qual no semblarà que hem de ser ja el 12 de novembre. De fet, aquesta nit i demà doncs, han d'arribar més núvols. A hores d'ara s'està carregant força el cel a les comarques del Pirineu i de Girona, no només ara, sinó gran part d'aquesta tarda, ja els núvols han anat a més, però és que a gran part de Catalunya aquesta matinada i demà al matí es taparà el cel. Per tant, demà molt d'hora, molta gent dirà, doncs quin temps més rúfol i més trist i més ensopit que estem tenint, perquè els núvols demà al matí despertaran bastant actius a gran part de Catalunya, sobretot aquest cel més cobert fins a mig matí, més o menys, de dissabte. A les comarques de Ponent, les de Lleida, per tant, Catalunya Central, i les de Tarragona. De tant en tant, doncs, aniran succeint-se 4 gotes despistades. Poca pluja, no esperem un matí plujós, això gairebé ho descartem. I, en canvi, les comarques de Girona i Barcelona, sobretot a prop del mar, cada vegada tindran més clarianes, un temps, podríem dir, més dolç, més amable. Demà, momentàniament va menys el vent, serà més aviat feble, gairebé a tot arreu, vent de sud o del sud-oest, això farà que momentàniament demà l'estat de la mar sigui una mica més plàcid i la temperatura, doncs, que comença a pujar, pujarà a la màxima. Per tant, al matí sí que és cert que farà força fred, per exemple, mireu, doncs, a Olot 3 graus de mínima, a Berga també, a la Seu 2 graus, però ja a les comarques de l'Ebre o de Lleida, també a prop del mar, començarà a remuntar aquesta temperatura. La tarda serà ja força càlida, quan comença a sortir el sol. I el diumenge, dos elements principals, la temperatura càlida i el vent, aquest vent que una altra vegada sí que és cert que el diumenge bufarà amb ganes a les comarques de Barcelona, també sobre el mar, per tant, hi haurà pitjor estat marítim, aquest vent bastant intens, tanmateix al sud de Lleida, cap al Segrià, per exemple, o al camp de Tarragona i Terres de l'Ebre, vent de Ponent, vent de Mestral, vent de Dalt, vent sec, no deixarà pluja, tot el contrari, resseca més que no pas una altra cosa, per tant, fa més nosa que servei. I a banda d'aquest vent, doncs, aquesta suavitat que dèiem, fins i tot al Pirineu arribarem a fregar els 20 graus, però és que passarem dels 25 en el cas de l'Ebre. Per tant, el diumenge, màniga curta. Que vagi bé. I
I després de la previsió del temps, fem un nou cop d'ull als temes més destacats del dia. La segona edició del Sound Park Festival portarà artistes de renom a Mollet. El festival de música electrònica, creat per un molletà, compta amb un cartell format totalment per dones per aquesta edició. Per l'escenari passaran DJs que han estat al Sonar o a Berlín. El circuit de Barcelona-Catalunya ha estat l'escenari de la presentació del calendari solidari dels Mossos d'Esquadra, un calendari que aquest any vol posar en valor i difondre la feina que fan des de trànsit. Tots els diners que es recaptin es donen a la Fundació dels Mossos d'Esquadra. I en esports, el Dema Grup Mollet ha renovat la confiança després de la victòria contra el CB Quart i ara la voldrà incrementar aquest dissabte a la pista del CC de Barcelona. Els molletans hauran d'estar molt atents als barcelonins, que acumulen un balanç de 3 victòries i 3 derrotes. I fins aquí el Vallès Visió Notícies d'avui. Recordeu, però, que podeu recuperar tota l'actualitat al nostre web, vallesvisio.cat. Nosaltres hi tornarem dilluns a l'hora de sempre. Que tingueu un molt bon cap de setmana.